Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, com cada matí, obrint aquesta segona part del programa en format d'entrevista. Avui per parlar de qüestions relacionades amb la salut, però avui no parlarem ni d'obres d'hospital, ni problemes de llista d'espera, ni altres qüestions que afecten, per exemple, a l'atenció primària. Avui ens acompanya una metgessa especialista en medicina interna de l'Hospital Joan 23. Ella és basca, però porta ja força anys aquí a Tarragona. Es diu Elena Lleregui i és també investigadora predoctoral de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili. L'hem convidada al programa perquè ha rebut un premi per un programa de cribatge del càncer de coll uterí que ha desenvolupat a l'Àfrica, concretament a Uganda. Elena Lleregui, Egunon, bon dia. Egunon, bon dia. Què tal? Molt bé. Una basca, com dèiem, metgessa, especialista en medicina interna, que portes ja uns quants anys a l'Hospital Joan 23. Concretament 7. I què fas? Quina és la teva feina a l'hospital? Doncs jo a l'hospital estic al servei de medicina interna i també col·laboro amb el servei d'urgències, però la meva tasca principal ara és desenvolupar la meva tesi doctoral, que ja puc dir que l'he depositat. I de què va? De VIH, de VIH i recuperació immune. I aviat la defensaré i molt contenta. L'Elena Lleregui, com dèiem, l'hem convidada perquè ha rebut el Premi Ramon de Tesserac per un programa de cribatge del càncer de coll uterí a Uganda. La primera pregunta gairebé és òbvia, per què aquesta iniciativa, per què aquest programa? Bueno, el problema és que el càncer de coll uterí a Uganda és la primera causa de mort per càncer entre les dones. Llavors, aquí... No, això no passa perquè tenim programes de cribatge molt potents, no? I que funcionen molt bé i per això gairebé no s'arriba a aquest punt. El problema que passa que hi ha als països africans és que no hi ha programes de cribatge. Llavors, quan es diagnostiquen, ja és un estadi molt avançat i ja la majoria de vegades ja no es pot fer res. Llavors, el nostre objectiu era començar un programa de cribatge, donar-los les eines, la formació i el material necessari perquè... després de tenir una formació feta per nosaltres, no? Per la ONG, ja després, en uns anys, ells mateixos puguin desenvolupar el programa per ells mateixos. El govern sí que té iniciativa de començar programes, però després està la teoria, però la pràctica doncs no sempre és així. L'Elena Lleregui ha anat com a voluntària, va anar com a voluntària a Uganda a través d'una associació. Explica'ns una mica per què aquesta iniciativa, per què aquesta predisposició teva per visitar l'Àfrica, anar com a voluntària i treballar en aquest tema. Bueno, la ONG, l'equip que vam anar, és un equip multidisciplinar, no? Que està compost per ginecòlogues i internistes. Per què un equip multidisciplinar? Perquè se sap també que el càncer de coll uterí i el papilomavirus tenen més incidència en les persones que viuen amb VIH. Llavors, des de la ONG també volien alguna persona, no?, que tingués experiència en el món del VIH. Llavors, a través d'una amiga ginecòloga que tinc, que ella és la persona que ja porta anys a la ONG i va ser la persona que em va contactar, doncs no... Vaig dir, aquesta és una oportunitat meravellosa i com que no sé dir que no, doncs així vaig acabar. I quan hi vas anar? Al març, vaig estar 4 setmanes i la idea és que cada 6 mesos hi hagi un equip que hi vagi per poder continuar fent la formació al personal d'allà. Clar, perquè bàsicament la funció principal de la missió era anar a formar... Exacte. Metges allà, els professionals d'Uganda. Exacte. Allà el que van fer va ser comprar material per poder detectar el papilomavirus. El papilomavirus és un virus que es transmet sexualment, normalment les primeres vegades que es tenen relacions sexuals, i després normalment el sistema immune ho pot eliminar, però hi ha algunes vegades que no. I aquest virus té capacitat de mutar i fer mutacions a les cèl·lules que finalment desenvolupen en càncer. Llavors el que van comprar va ser un aparat que detecta el papilomavirus. Llavors a les que tenien positiu, els hi podien fer ja un estudi, no?, més dirigit i tractament si calgués abans de que es desenvolupés en càncer. Llavors va ser portar el material, ensenyar com funciona i després anar fent formació perquè ells puguin identificar aquestes lesions també. I quina experiència, com valores aquesta experiència a nivell personal i professional? Pues, crec que és una oportunitat que no se té sempre. El que ha après, no?, com dius tu, tant a nivell personal com a nivell professional, és que primer tot el que fan, amb tots els pocs recursos que tenen, no? Jo anava allà amb el metge d'allà a visitar els pacients i
diria, pues jo ara li demanaria una analítica, un TAC, un... I dius que no hi ha res d'això. Llavors, amb el que tens, no? T'has de... adaptar. T'has d'apanyar. Uh-huh. I això, no? La capacitat que tenen ells de continuar treballant, del treball en equip, perquè teníem el problema de l'idioma, tot i que l'anglès és idioma oficial, molta gent que no està escolaritzada no el parla, llavors necessitaven sempre l'ajuda d'ells per poder traduir. Llavors vam fer molt de treball en equip, encara estem en contacte per WhatsApp, com esteu, llavors me quedo amb aquestes coses, no? La capacitat que tenen de uh-huh. sortir endavant i del treball en equip. I vas ara, que crec que no hem dit el nom, com a voluntària de l'associació Idiwaka. Sí. I explica'ns què... Bueno, Idiwaka és una associació que està dins d'Àfrica Directo. Àfrica Directo és una ONG que treballa a l'Àfrica, no? I, però que tenen diferents programes, eh? Poden ser d'educació, d'infraestructures, de socials, etc. Idiwaka és una associació dins d'Àfrica Directo que exclusivament fa projectes mèdics. De fet, hi ha companys de l'hospital que van anar també a Uganda a fer una campanya quirúrgica. Això és que van una setmana a operar. Llavors, pues, a diferents països, a Uganda, Camerún i ara a Costa de Marfil, tenim projectes. Mm-hmm. Aquesta malaltia, com dèiem al principi, és la primera causa de mort en dones. De mort per càncer. De mort per càncer de dones a Uganda. I Uganda és el setè país amb major mortalitat per càncer de coll uterí del món. I els primers 13 o 20 països són tots de l'Àfrica. És que t'anava a preguntar precisament si en teníeu constància de que aquesta problemàtica o que d'aquest nivell de mortandat afecta també altres països de l'entorn d'Uganda. Sí, per desgràcia, tots sabem que a l'Àfrica no hi ha els recursos que tenim aquí i quan consultes les dades de la OMS, clarament la llista està encapçalada per països de l'Àfrica i després de Latinoamèrica, uh-huh. per la manca de programes de cribatge. Rebre aquest premi que atorga l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i de la Salut de Catalunya Balears, què suposa? En primer lloc, un reconeixement, no? Un reconeixement a tot l'equip, a totes les persones que estan implicades en aquest projecte, per a la gent d'allà també, no? Dir-los, escolteu, que tot el que hem fet, no? Perquè ells també s'han involucrat moltíssim, ha tingut un premi, això per una banda. I per l'altra banda, evidentment, està la part econòmica, no? Comprar aquest material costa molt de diners i tot aquest tots els ingressos són de voluntaris que fan el seu aport mensual i de premis. Llavors, això també representa que per a la campanya de l'octubre tindrem bueno, pues suport econòmic per poder continuar comprant el material i tot el que faci falta per desenvolupar, perquè després els reactius s'han de comprar, es poden espatllar les màquines, etc. Llavors, bueno, uh-huh. això és important. Quants diners van amb el premi? 3.000 euros. I els destinen... Perquè el guardonat és l'associació. Uh-huh. Llavors, directament, això va a l'associació. I clar, material sempre se n'haurà de comprar. Sempre. No amb una vegada ja en tens prou, no? Exacte. Llavors, sí que quan vam anar va ser quan vam fer el major gast, però després ja s'ha de continuar mantenint les coses. Escolta, Helena, hi ha ganes de tornar? O sí. de repetir l'experiència? Sí, sense cap mena de dubte. La idea és que a l'octubre tornem. Tu hi tornaràs. La idea és que tornem les mateixes persones que vam anar per poder fer la continuïtat i que vinguin persones noves. I si la vida m'ho permet, m'agradaria anar, però això després no sap un no sap les voltes que dona la vida i bueno, ja ho veurem. I més enllà de l'experiència d'Uganda, amb ganes de, ja que has tastat aquesta faceta, entre cometes, de voluntària, no? Com a doctora, amb ganes de fer altres coses o de tenir altres sí. experiències en el futur al Tercer Món? Sí, perquè bueno, quan fas una cosa així, te n'adones, no? I t'entra, com se diu en castellà, el gusanillo. No? De continuar fent coses, perquè vas i encara veus més necessitats, no? I entre nosaltres parlàvem i deien, ai, pues, podríem fer un projecte d'educació sexual, que això hi ha una manca terrible d'educació sexual. Podríem fer projectes de no sé què, no? Llavors, bueno, pues van sorgint idees conforme veus les necessitats que hi ha. Sí, hi ha moltes ganes de continuar fent. I aquesta estada a Uganda, premi inclòs, però amb aquesta experiència, ara tornant a Tarragona, que representa des del punt de vista professional? Et canvia d'alguna manera la mirada que tens sobre la teva pròpia feina? Bueno, és veritat que 4 setmanes d'estada és poc i quasi que tornes ja quan t'has adaptat, no? Però sí, el que canvia és adonar-te de lo privilegiats que som, que ens queixem, que tenim problemes, llistes d'espera, evidentment. Hi ha coses que es poden millorar, evidentment, però posar, no?, en una balança el que hi ha allà i el que hi ha aquí, te n'adones de que bueno,
som uns privilegiats i que aquí una dona molt rarament es morirà d'un càncer de coll uterí. Sí, perquè aquesta és una raó, no? És una malaltia que no provoca mortandat al món occidental. Habitualment no, evidentment sempre hi ha, no?, excepcions, però no, perquè es detecten en fases molt tempranes, les lesions que hi ha es poden tractar i tenim molts més recursos allà. Hi ha una màquina de radioteràpia que es va espatllar i havien d'anar a Nigèria a fer-se la radioteràpia, llavors, imagina't. Canviar de país fins i tot, sí, per fer-se... Una màquina per tot el país. Mm. I ara de tornar d'aquí a Tarragona, què estàs fent? Pues, 23. Pues vaig posar-me a tope amb la tesi i evident, la veritat és que m'he enfocat molt en això, combinant amb les guàrdies i tal, però bueno, ha anat tot molt bé. Molt bé, doncs avui l'Helena Llaregui, com a exemple de doctora afincada aquí a Tarragona, però amb aquest esperit de solidaritat i de voluntarisme, ajudant l'associació Idiwaka, que pertany a la ONG Àfrica Directo, ens ha explicat aquesta experiència a Uganda, que a més ha suposat rebre un premi, el Premi Ramon de Tesserac, que atorga l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i de la Salut de Catalunya i Balears. Helena Llaregui, felicitats per l'iniciativa, pel premi, que vagi molt bé l'experiència i fins a la propera. Moltes gràcies, Eskerrikasko. Gràcies, Eskerrikasko. Helena Llaregui, aquesta doctora basca, aquesta metgessa basca, resident a Tarragona ja des de fa 7 anys, avui ha estat la convidada aquest matí de dijous aquí, al Bon Dia Tarragona.